Espanya està precisament al port de Castelló. Han aconseguit paralitzar l'activitat portuària i no, conta'ns. Doncs, Ximo, no han aconseguit paralitzar aquesta activitat portuària. Els camions ja estan entrant i eixint d'este port de Castelló amb total normalitat i, com podreu veure, ara mateix ja no hi ha cap mobilització en marxa ací i els llauradors ja s'han retirat. Una imatge molt diferent de la que vos oferíem ahir en eixa protesta, eixa tractorada d'Utiel, perquè este matí la protesta ha acabat amb eixe desallotjament per part de les autoritats dels llauradors per a evitar que col·lapsara este accés a les instal·lacions portuàries. Hem viscut un matí amb molta tensió, un matí molt complicat i que hem volgut recopilar en un vídeo per a que pugueu veure tot el que ha passat. Des de les 11 del matí, els llauradors s'han instal·lat als accessos del port de Castelló amb un motiu clar. A reivindicar el nostre producte i perquè des del port estan duent unes mesures que es perjudiquen moltíssim. I és que amb les bonificacions a les taxes portuàries a països tercers, els llauradors locals ixen perdent. I de parlar de 45-50 cèntims en l'arbre, es comentava, d'avui per demà un matí s'alça un llaurador i ja estan a 20 cèntims. I a l'altre matí ja no li volen a ningú preu. La Unió de Llauradors tenia permís fins les 2 de la vesprada per a dur a terme esta acció de protesta al port de Castelló, però a falta de 15 minuts i després d'una conversació amb les autoritats han sigut desallotjats. És intolerable, com hi ha sectors que sí que es deixen manifestar-se tranquil·lament i a nosaltres, que hem vingut de forma pacífica, ens han tratat com si fórem miserables. O sigui, jo crec que és totalment indigne per a un sector que està alimentant a la societat, i si avui ens peguen palos, demà què menjarem? Mentrestant, els tractors han hagut d'esperar fora dels accessos perquè se'ls ha prohibit l'entrada. A les portes no ens han deixat passar. Nosaltres hem vingut en tractors, no hem vingut en pistoles, ni en barres, ni fer ninguna malesa, ni fer res. La gent ha eixit del carrer perquè no té més remei. I ara volen donar limosnes. No volem limosnes. El que volem és que es paguen els nostres productes dignament. De moment, la Unió de Llauradors ha decidit retirar-se. I nosaltres anem a baixar aquesta tensió. Volem donar-li la major cobertura i seguretat a la nostra gent, que és el que fem durant 365 dies a l'any, i avui no va ser menys. Però asseguren que van a seguir lluitant.